Benvingudes, benvinguts a la Calamanda, a la nova temporada d'entrevistes que hem reprès després d'un estiu allargat, podríem dir, de descans. Ens acompanya avui novament un quadre del pintor benicarlando Román Domènech, decorant intensament el nostre plató. I avui volíem parlar de cultura, de la vessant cultural, d'un editorial de referència, i si parlem d'un editorial de referència, tenim que mencionar i parlar d'Onada Edicions, una editorial implantada a Benicarló, però que té un recorregut ampli, podríem dir, per tot el territori de Parla Comuna, i de la qual ara ens parlarà una de les peces clau d'esta marca editorial, que és Òscar París. Benvingut, Òscar. Hola, Alicia, moltes gràcies. I ens agradaria que ens parlares un poc i que situares el projecte Onada Edicions, un poc ens contes el germe inicial i un poc l'evolució que ha tingut fins ara, que crec que són 10 anys de recorregut d'història i trajectòria d'Onada Edicions. Doncs Onada Edicions és un editorial, estem ací a Benicarló, però diguem que el nostre interès és aportar patrimoni no només a la ciutat, no només a la comarca, sinó a este territori de Cruïlla que formem el nord valencià i el sud català. És el que seria l'antiga diòcesi de Tortosa, per entendre-nos una miqueta, les Terres de l'Ebre, el Maestrat, els Ports. I amb aquesta intenció va néixer Onada l'any 2003, amb un primer volum que curiosament no era del territori, sinó que era sobre el català en Catalunya Ràdio. Però bé, durant els primers anys, pràcticament la gran part de la producció editorial dels primers llibres eren llibres molt lligats al territori, eren llibres per a fer país, per a fer el nostre xicotet país. I si teníem d'història, d'arquitectura, de societat, tecnologia, de festes, de tradicions... I el que va començar com aquesta aventura, que van prendre part Ramon París i Miquel Àngel Pradilla, que són els dos editors d'Onada, doncs han anat guanyant noves facetes, noves vessants, i sí, doncs també ja a poc a poc s'ha incorporat la narrativa, s'ha incorporat també la poesia, el teatre, l'infantil, el juvenil, l'assaig, la filologia... S'han incorporat nous camps que enriqueixen l'oferta editorial que té Onada. Però que al remat tornem a estar al rovell de l'ou, de producció de llibres de qualitat, sobretot que siguin de qualitat, de gent d'ací, per a gent d'ací, i també per a donar-nos a conèixer en este país que tenim. Com que és radial, no? Sí, sí, la nostra intenció és, partint d'ací, fer extensió de les coses que tenim aquí, coses, persones, festes, el patrimoni entès en el sentit més extens, i difondre-ho no només entre la pròpia població, sinó també entre els veïns del nord, els veïns del sud, i per què no, els veïns de l'interior i els veïns de l'altra banda de la mar. Molt bé. Òscar, sou un exemple de com es pot impulsar un projecte ambiciós en contingut, ho dic per les edicions acurades que feu i per la selecció de temàtiques de la que gaudís l'editorial. Sou un exemple, com dia, de com impulsar un projecte editorial que ja de per se és un projecte, diguem... És complicat. Complicat? No volia dir complicat, però ja que ho has dit tu, ho acredito. I que funcione. Quin és el secret? Com ho feu, això? De que funcione un projecte editorial des d'aquí, que no està ni a prou de Barcelona, ni a prou de València, ni, vull dir, allunyat dels grans centres. Com se fa, això? Jo crec que el gran encert que ha tingut Onada per a tindre aquesta continuïtat ja de 10 anys, que una editorial de 10 anys és prou de temps, ha sigut sobretot saber fer-se fort al nostre territori. El nostre territori, la territori de Cruïlla, Terres de l'Ebre, el Maestrat, els Ports, i aquí hem comptat amb la complicitat de moltíssima gent, moltíssimes institucions, moltíssimes també entitats públiques, entitats privades, que ens han ajudat i ens ajuden a tirar endavant aquesta producció i que han posat les bases per a que puguem estendre-nos. I a partir d'ací també tindre una oferta que pugui interessar al major nombre de persones, però sempre oferint qualitat, promocionant els autors i les autores del catàleg d'Onada i aportant a la societat allò que creiem que és interessant per a que la societat millori i progressi.
I després te volia comentar, perquè hi ha una cosa que sí que és cert, que se pot veure en tots els llibres d'Onada, que hi ha com una espècie de posada en valor i d'orgull per allò que fa característic a un poble, a un personatge, a un... És com una reivindicació constant de territori, no? Això se pot veure als llibres d'Onada. Jo crec que és la marca de la casa. Uh-huh. És, com posem als catàlegs, un projecte cultural per a un territori. És un projecte, la cultura és la base i el territori és la nostra zona. Com diem, a partir d'aquí sí que podem parlar de... Parlarem després de si ens hem estès cap al nord, si ens estem cap al sud. Però estem així, estem a Benicarló, estem a Benicarló per a la comarca i per a la zona de Tortosa, Amposta, Morella, Sant Mateu. I també crec que el que fem és sobretot també una activitat de posar de valor el que té cada poble. Perquè molts pobles, pareix que no, però tenen molt per oferir, però es falten aquestes eines per a comunicar-lo, per a posar-lo en valor. Per a que tinga visibilitat, no? Allò que són, per a fer visible allò que són. Sí, no? Per a fer l'aparador, per a presentar-se davant de la societat i dir, este és el nostre poble i nosaltres tenim això, tenim esta gastronomia, tenim esta història, tenim estos monuments, tenim estes persones que han sigut importants en el nostre poble i a partir d'ací que este poble guanyi valor, guanyi cultura i també guanyi una mica d'autoestima. És un poble que té possibilitats d'estar, de formar part de la literatura. A mi me ve al cap ara una portada molt, que me va cridar molt l'atenció en el seu dia sobre les festes. Hi ha una col·lecció que fa referència Festum, que està molt curiosa, no? Perquè ara no recordo quin poble era, però la foto era fabulosa, no? Les portades, les fotos també estan molt cuidades, no? És que és la maquetació, és el DNI del llibre, és la carta, el que primer ve a veure... És la portada, sí, és la carta de presentació. És el més important, de cara a que el lector ho vega, l'atrape, i ja agafa este llibre i se'l mira. Després ja entrarem, si la sinopsi l'enganxa, l'autor, però el primer que entra pels ulls és sobretot la coberta. I n'hi ha que sempre apostar per una coberta que no deixen diferent. Clar, però també que aporte els valors que volem aportar a cada llibre. Si és un llibre rigorós, ha de portar rigorositat. Si és un llibre explosiu, ha de portar sensacions de que te va a colpejar aquest llibre. Si és un llibre una miqueta més còmic, pues, que te fas a riure, que siga tendre, que siga del motiu, contingut. No? Que te vaig a explicar una miqueta i que el futur lector ja puga intuir que aquest llibre li pot interessar. Molt bé. I parlant d'inconvenients, quins inconvenients pots assenyalar que et van sorgint així en el dia a dia una editorial com una d'edicions? Quins inconvenients han sorgit al cap dels anys? Jo crec que el principal inconvenient, tampoc és per dir-ho d'alguna manera un inconvenient, és que cada vegada no se llegís menys, però sí que se consumís menys llibres, que és una cosa diferent. Clar, ja l'economia de l'atenció cada vegada està més disputada. És un inconvenient perquè cada vegada som, diguem, menys temps i cada vegada és major oferta per ocupar aquest temps. També oferta de llibres, cada vegada se publica més. És un inconvenient i no, perquè també t'obliga a treballar més fort i a oferir coses que sàpigues que han d'interessar. Llavors, a millorar el producte i sobretot a tindre una major relació, per una banda amb l'autor i una altra banda per el lector. En altres paraules, a fer d'editor. Exactament. I tu has dit, Òscar, que se publica més que mai, malgrat l'era digital. Sí, o tot i gràcies a l'era digital. O tot i gràcies a l'era digital. Digital. Com s'incorpora tot el món digital, com s'incorpora o com pot beneficiar a una editorial que edite llibres en paper, no? Ja les editores, encara que tinguin els llibres en paper, tot el treball és digital. Clar. Això ja ha suposat un avanç en el treball increïble en comparació amb 10, 15 o 20 anys. Ara fer un llibre, no vaig a dir que és més senzill, però sí que és més eficient amb les noves eines tecnològiques que es disposen. Després de la producció, en la comercialització i en la difusió, també les noves tecnologies han marcat un avanç i un després. Ara ja pots entrar en contacte directament amb el lector gràcies a les xarxes socials, a Facebook, Twitter, pràcticament totes les editorials estem a Facebook i Twitter, i fins i tot hi ha llibres que tenen els seus propis canals, també. També te permet vendre els teus productes per tot el món. És a dir, a una edicions tenim la pàgina web, unaedicions.com, que té la botiga virtual,
i des d'ahir podem comprar llibres des de qualsevol part del món i ho han fet, és a dir, ens han entrat comandes, no només, per exemple, de Madrid o del País Basc, per dir només puestos dins de l'estat espanyol, però també d'Europa, de Suïssa, d'Itàlia, perquè tenen aquesta possibilitat. És una possibilitat de, tal volta, fa 10 anys se feia un llibre per posar el cas de Benicarló i ens enterava la gent de Benicarló. Ara, si n'hi ha un descendent de Benicarlandos que s'ha anat a Xile, només teclejant una miqueta, poden accedir, pot trobar el llibre. Molt bé. Sí, ja no hem sortit d'aquest mercat local, que encara existeix, però estem ja a banda en un mercat total, un mercat global. Un mercat global. Per tant, és inconvenient perquè estan tots per a menor atenció de temps, però a la vegada és tot un desafiament. Molt bé. I ho contempleu com un desafiament. Sí, ha de ser un desafiament. Molt bé. Quantes col·leccions teniu a una d'edicions? Perquè potser heu tingut cura d'editar gastronomia, el que dius abans, poesia, narrativa... Conta'm una mica, quantes col·leccions i quina funció tenen visionada? Les hauria de comptar, el número de col·leccions les hauria de comptar. Nosaltres, sobretot, devem ser una quarantena. Una quarantena. Grosso modo, quarantena. Les dividim sobretot en... Aquí has portat una mostra de... Sí, els dos catalans que utilitzem estan actualitzats, setembre i octubre d'enguany, i sobretot tenim, per una banda, tot el que seria la no ficció. La no ficció, sobretot, són llibres del territori. Llibres Benicarló, Vinaròs, Alcanar... Tortosa, Amposta, el Delta de l'Ebre, Morella... També hi ha llibres que podem considerar de filologia o assajos. Més especialitzats, no? Més especialitzats, però sobretot són llibres del territori. I aquests són els que tenen un major tipus de col·lecció, ja que cada temàtica o potser cada poble té la seva pròpia marca. I després tindríem la part de ficció, que hi ha entre ells les narratives, infantil-juvenil, el teatre, la poesia. Que aquestes no són tantes col·leccions, però sí que són un grapadet. Almenys són 10 o 15, deuen ser. Ah, doncs bé. I, Òscar, també editeu premis. Sí. Editeu premis. Jo crec que el premi aquí més important que podem parlar aquí és el Premi Ciutat de Benicarló. I has portat un xulet. Tenim este xulet per no desvetllar la sorpresa. Val. Però és important. Serà important. És un element de pes. I jo crec que pronta este xulet i molts xulets d'aquests sonaran per Benicarló. Jo crec que també sonaran. Bé, tot això sorgeix pel Premi Internacional del Món Infantil Il·lustrat, Ciutat de Benicarló. Jo crec que és una aposta molt important, no només perquè l'editorial col·labora, sinó des d'un punt de vista exterior, crec que és, per una banda, d'aportar lectures de qualitat per al públic més sensible, que són els xiquets i les xiquetes, i també perquè serveix per a ficar Benicarló en el mapa d'un gènere que està en auge com és l'àlbum infantil il·lustrat. I així va començar aquesta aventura l'any passat 2014, que va guanyar Una casa diferent, de Daniel Neskens i Goyo Rodríguez, que són un autor i un il·lustrador de referència a nivell estatal. Que, Òscar, disculpa'm que t'interrompisca, jo també tinc que dir que el conte infantil ha fet un salt evolutiu i que es pot llegir perfectament també per adults. Sí, els últims que jo he llegit, editats per vosaltres, són històries potents, eh? Vull dir que allò més per a un públic infantil i un poc més preparat per a un públic infantil, els adults també se poden quedar colpits, eh? Jo crec que sí, perquè són sobretot una línia de contes que busquen expressar valors a partir de metàfores, de simbolismes, i tal volta el que veu un xiquet i el que percep un adult és totalment diferent. I el que també és interessant és la interacció que es pot produir entre qui conta el conte i qui sent el conte. Perquè la gràcia d'aquests contes és que són tant per al xiquet que se l'agafa i se'l llegís, com per al pare o la mare que l'agafa i li el conte. Molt bé, les il·lustracions molt boniques, eh? Sí, són de Goyo Rodríguez, que és un crac en el tema il·lustració. I tot venia, si este era el primer, el dia 28 d'este mes, al Gòtic, a les 8:30 de la vespre, se presenta el segon. El segon premi, que és Quan xiula l'avi. Que quan se desvetllarà el secret en la seva totalitat del significat del xulet roig. L'estrenarem. Molt bé. Contarem amb els guanyadors, César Barceló i Clara Berenguer, que són una autora, una escriptora i un il·lustrador de València, que vindran a presentar el seu conte. També és un conte espectacular. Espectacular, no ho crec.
Conta'm breument, quins títols has portat? Tenim la Clementina del Bé, canal La he Cuina, que portat és de el de la gastronomia. Clementina, per una banda perquè comença la temporada de Ah, Clementines, molt bé, i ben si pensat. ho veu algú dirà, mira, pot ser una Són bona idea. receptes, Són de receptes, això són temporada, receptes. molt Tot en la bé. Clementina com a base. Això qui ho ha fet és la Fundació Alícia, que és una referència en el món de la investigació gastronòmica. Alícia és d'alimentació i ciència, Sí. i busquen aquesta vessant d'anar innovant, anar investigant. I representa el que seria la col·lecció La Teca, que és una de les banderes d'Onada. Jo crec que deu ser la col·lecció sí. més popular i més seguida, que són receptaris dels nostres pobles. Bé, bueno, més que receptaris, és posar el poble dins d'una cassola, una olla, i remenar tots els ingredients que formen la societat, la història, la producció. I que bé, doncs, la cuina de la carxofa de Benicarló, els dolços salats de Vinaròs, la cuina del Delta de l'Ebre, la pastisseria de Allò la Garrofa... Allò més rellevant, no?, a nivell gastronòmic. Sí. De fet, hi ha hagut dos llibres que han estat guardonats amb premi, el Premi Gourmand, que és un dels més importants a nivell internacional, que han mostrat una miqueta que són cuina del territori, però cuina de qualitat. Molt bé. I és important també tindre aquesta doble vessant de que a vegades el que tenim no ens ho creem, però resulta que és de qualitat i pot ser molt apreciat. I que és exportable perfectament. És exportable i és el que fa marca, és el que ens diferencia. Exacte, el tret diferencial, clar. Molt bé. També tenim les famílies tradicionals de Benicarló, que es va presentar a l'estiu, al Magasin de la Mar, que s'està ja preparant el segon volum, és el primer, sí? El segon volum, que ara faltarà una miqueta, però me costa que Jaume Rolíndez i Pedro Manchón ja estan recopilant perquè molt bé. Aquestes són unes històries espectaculars, que a més és un llibre que personalment considero que reflecteix la importància de lo que és el llibre, el suport del llibre. Aquestes són històries del dia a dia de gent de Benicarló que d'aquí 20 anys s'haguen perdut totes. I ara ja han passat a la posteritat. Molt bé. Són anècdotes a partir dels renoms, tot un seguit d'anècdotes de com vivien els benicarlandos i benicarlandes de fa 50, que 50, 60 anys. Això és patrimoni immaterial també, no? Sí, és patrimoni immaterial totalment. És, això és el que fa poble. Al final això és el que fa poble. I també tenim un poc d'història, les guerres sí. napoleòniques i carlistes a la frontera de Catalunya, el País Valencià i Aragó. Sí, este és un títol una miqueta llarga. No, però te situa, eh? Te situa. Però és jo crec que un dels estudis més complets que s'han fet sobre les guerres del segle XIX, sobretot els carlistes, les carlinades, així al nostre territori. Reflecteix també aquesta filosofia d'Onada d'abraçar i unir el nord i el sud, sí. la frontera, el sí. País Valencià, Catalunya, Aragó. I bueno, este és un llibre ja més d'estudi, més per a gent que pugui estar interessat, però és un recorregut històric per este segle que marca la referència pel qual fa a la investigació historiogràfica al nostre territori. Molt bé. I bé, este llibre crec que el coneixes una miqueta, conec, sí. però és el que explicàvem abans, posar de manifest no només la gastronomia, sinó també les persones. Qui millor que un ambaixador de Vinaròs que Carles Santos, una de Vinaròs, o de tota persona. La comarca. Gran I bé, persona, doncs, també, sí. qui diu Carles Santos, altres volums que s'ha fet, de Joan Panissé, Jesús Massip, són gent més de la zona de Tortosa, però també posar de manifest... Este inaugura la col·lecció la sèrie Mayo, que és encara donar-li sí. un toc més de qualitat, de prestància, de saber vestir-lo. Perquè sí, sí. l'important pot ser l'interior, perquè és l'interior que l'està, però també la forma de vestir-lo li atorga aquest valor afegit. Aquest plus, no? Aquest valor afegit que de cara al públic a més guanya. I ahir tenim un poc de poesia. I aquí tenim, doncs, una miqueta de les col·leccions de ficció. Anna García Carbó. Que... Esta se presenta també a Benicarló, el dia 28. Se presenta també el dia però 28? Però al matí, a la biblioteca. Al matí, a la biblioteca. Aina García és la filla de Manuel García Grau. La filla García de Manel, del recordat Manel García Grau. I presentarà Grau. El llibre a la biblioteca que du el nom molt de son bé, pare. Molt bé. És el seu primer poemari, és una xica, és prou jove encara, però que ha donat el pas per a seguir l'empremta de Manuel García Grau. Del pare. Que no lleva que siga un poemari de qualitat. De qualitat, i molt no sentiment. Crec, i... Segur. Ple de sensibilitat. Molt bé. I la paciència del Minotaure. Este del que parlàvem abans dels premis. Este ah, és el sí. Premi Internacional de Literatura de Viatges de Benicàssim. De Benicàssim. Molt bé. Molt bé. Que també és un premi dels més importants quan un gènere, literatura de viatges, que és un gènere prou seguit, és un gènere molt graciós perquè té una banda narrativa però també pot ser periodística. I, té aquesta oscil·lació que han hagut. Nosaltres hem publicat, este és el tercer volum dels Premis de Literatura de Viatges, ara se decidirà el quart, este mes de novembre, i hi ha hagut dos primers que eren periodisme pur i dur,
ara mos hem anat a la novel·la de viatges. Novel·la, molt bé. Però molt recorrent Europa, Ivan Carbonell Iglesias, que és un autor valencià, que ho fa molt bé, sobretot este... Molt bé. Ell combina molt el que és la... els viatges, de la descripció dels llocs on viatja, també en aquestes aventures, sí. Una mica unes aventures juvenils, que dels 20, dels 30 anys... Que està distret, que sempre no? Té aquest punt d'aventura, de llançar-se a l'aventura. I bé, és una mostra de tot el que fem, uh-huh. Perquè ara mateix estem sobre ja els 300 volums editats en aquests 10 anys, que no és poca cosa. No és poca cosa, no. Òscar, us encoratgem molt, a que continueu en esta tasca de reivindicar i posar en valor de territori i d'allò que ens fa ser com som. I us desitgem una llarga vida, en molt bona salut a Onada Edicions. Ha estat un plaer la teua visita i esperem retrobar-nos els pròxims dies en les presentacions que ens has comentat, per veure també quina funció té el xulet roig, sí. Que ens has deixat intrigats. I a tots vostès, fins la propera entrevista aquí a La Calamanda.